Benvinguts. Vos donem la benvinguda un diumenge més a Església Notícies, proposant passar amb vostès una estona d'informació i també de formació acompanyats de la millor actualitat i entrevistes. Avui, 26 de juny, són moltes les notícies que volem compartir amb vosaltres i les resumim al nostre sumari. Un nou prevere per a l'Església de Mallorca, Josep Roca. El retrat del canonge tarongí ja és al Museu Diocesà. Coneixem el projecte educatiu institucional dels col·legis diocesans. Comença Església Notícia. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Quan s'acostaven els dies en què Jesús havia de ser enduit al cel, ell resolgué decididament d'encaminar-se a Jerusalem. Envià alguns que s'avançassin i ells, tot fent camí, entraren en un poble de samaritans per buscar-hi allotjament. Però la gent no el volgué rebre perquè s'encaminava a Jerusalem. En veure això, els seus deixebles, Jaume i Joan, li digueren: «Senyor, voleu que manem que baixi foc del cel i els consumeixi?» Però Jesús es girà i els renyà, i ells se n'anaren a un altre poblet. Mentre feien camí, algú li digué: «Vos seguiré per tot arreu on hi anireu». Jesús li respongué: «Les guineus tenen caus i els ocells nius, però el fill de l'home no té on reposar el cap». A un altre Jesús li digué: «Vine amb mi». Ell li contestà: «Senyor, permeteu-me primer d'anar-me'n a casa fins que hauré enterrat el meu pare». Jesús li diu: «Deixa que els morts enterrin els seus morts, i tu vés a anunciar el regne de Déu». Un altre digué a Jesús: «Vinc amb vos, Senyor, però permeteu-me primer que digui adéu als de ca meva». Jesús li respongué: «Ningú que mira enrere quan ja té la mà a l'arada no s'apta per al regne de Déu». L'Evangeli d'aquest diumenge, Jesús fa un imperatiu, diu: «Segueix-me», que vol dir seguir a Jesús. Evidentment, és la forma de cristianisme, seguir a Jesús. És la millor forma de ser deixeble seu, és seguir-lo. I seguir a Jesús vol dir anar darrere les seves petjades. Però no se tracta tant d'imitar-lo. Imitar Jesús és impossible, perquè ell és perfecte i nosaltres no. En canvi, seguir a Jesús significa obrir el nostre cor en el seu esperit perquè puguem caminar darrere les seves petjades i anar assolint els seus mateixos sentiments, la seva mateixa manera d'entendre i de viure la vida i també la mateixa manera de sentir a ser propers en els altres. Seguir a Jesús no és només fer el bé i evitar el mal, sinó que seguir a Jesús significa lluitar contra tota injustícia i contra tot mal i actuar d'una manera positiva tal i com ell va actuar. És a dir, que seguir a Jesús és donar vida a la nostra vida, donar-li un nou sentit a la nostra vida. Dit d'altra manera, podria ser que la vida sigui més vida si comptam en Jesús. Els deixebles de Jesús el seguien, i fixeu-vos que des del principi sempre va tenir gent que el seguia. No tant l'imitaven, sinó que el seguien. Per tant, anar darrere les petjades de Jesús seria la forma més adient per a ser cristià avui. No se tracta tant de complir normes, de complir preceptes, de ritualismes. Això pot tenir la seva importància, però l'autèntica importància és anar configurant la nostra vida a la de Jesús amb les mateixes actituds, amb els mateixos valors, per així anar construint un món més humà i més fratern. Josep Roca, nou prevere de l'Església de Mallorca, va ser ordenat el passat diumenge en la presència del bisbe Xavier Salinas i de l'auxiliar de Barcelona, Monsenyor Sebastià Taltabull.
Josep Roca ja és prevere de la diòcesi de Mallorca. El passat diumenge s'ordenà sacerdot en una cerimònia presidida pel bisbe de Mallorca. La cerimònia comptà amb molts de símbols. En primer lloc, es fa una crida a aquell que ha de ser instituït pel seu nom, que ens recorda la crida de Crist als seus deixebles, seguida de la petició de l'Església de ser ordenat. Senyor bisbe, la Santa Mare Església vos demana que ordeneu de prevere aquest germà nostre. Ja sabeu si n'és digne. Hem consultat el poble cristià, hem consultat aquells a qui correspon i puc dir que l'han trobat digne. Amb l'ajuda del Senyor Jesucrist, Déu i Salvador nostre, escollim aquest germà nostre per l'ordre del presbiterat. Després de l'homilia s'acosta al futur prevere i manifesta la seva promesa de celibat davant el bisbe, seguit de la manifestació de voluntat sobre la seva disposició de viure d'acord a l'Evangeli proclamat, a l'obediència i a la vida de servei i oració. Un altre gest simbòlic es produeix en les lletanies. L'elegit es tomba a terra, signe de servei i de lliurament, mentre es va invocant els sants de l'Església. El moment de l'ordenació té lloc en la imposició de mans sobre el cap en silenci de l'elegit, que està agenollat davant el bisbe. Es realitza l'oració de consagració. Se segueix en la imposició de les vestidures litúrgiques pròpies. També després de la imposició de les vestidures foren ungides pel bisbe les mans de l'ordenat. Després d'aquesta unció, el bisbe donà l'abraçada de pau a l'ordenat, que compartí també amb altres preveres i diaques, signe de pau i de comunió en l'Església. Els col·legis diocesans de Mallorca han presentat el seu projecte educatiu institucional en una gala al Teatre Principal de Palma. El conjunt de col·legis diocesans de Mallorca presentà al Teatre Principal de Palma el projecte educatiu institucional. A l'acte hi participaren mossèn Miquel Gual, vicari episcopal d'Educació, el senyor Antoni Morante, director general de Planificació, Ordenació i Centres, i monsenyor Xavier Salines, bisbe de Mallorca i titular dels col·legis diocesans. Jo personalment estic molt content, molt agraït del treball realitzat. El senyor vicari episcopal, el seu equip, tots els col·laboradors directius dels col·legis, professors. Tots sabeu que ho ha dit moltes vegades, que el principal capital que nosaltres tenim sempre sou els professors i tot el personal que vos acompanya i que fa possible aquesta tasca educativa. Els col·legis diocesans són 11 centres que, sota la titularitat del Bisbat de Mallorca, ofereixen una educació concertada des de l'educació infantil fins a l'educació secundària obligatòria i postobligatòria. El projecte educatiu institucional, que és el que nosaltres li deim PEI, és un document que encobeix a totes les escoles, els dona un mateix gran objectiu i defineix una mica quina és la nostra feina. No? I això vol dir que definim quins són els nostres grans trets d'identitat, definim com se comporten els mestres a les nostres escoles, definim quines metodologies utilitzam, definim com avaluam, definim com acollim els alumnes, situam l'alumne en el centre. Tot això ens fa com una espècie d'autopista de molt de carrils, no? Tenim 11 escoles i cada una amb el seu carril, però totes per dins l'autopista. No? Per tant, és una manera d'acordar quina és la nostra identitat. A partir d'aquesta identitat, cada escola ja està elaborant el seu projecte educatiu propi del centre. El retrat del canonge tarongí ja penja al Museu Diocesà de Mallorca. Ha estat una donació de la família al capítol catedral. La setmana passada, representants de la família Aguiló Tarongí, descendents de Josep Tarongí Cortes, prevere i escriptor mallorquí, varen fer donació a la Seu de Mallorca d'un retrat del seu avantpassat, obra del pintor Ricard Carlota Miró. Al capítol de la Seu, en primer lloc, agrair de tot cor la donació gratuïta que ve a enriquir el dipòsit del Museu Catedralici amb el retrat d'una figura rellevant,
tant en el món eclesiàstic com en el cultural. El que podien destacar és aquesta idea d'il·lustració, aquesta idea de progrés. Per ells l'Església era progrés, la religió era progrés, era anar més, era millorar. I en aquest sentit crec que l'acte d'avui és un acte de retornar allò que ell estimava. Ell va estimar Mallorca d'una forma extraordinària, queda palès a tots els seus escrits. Aquest retrat estarà exposat al Museu Diocesà fins a final d'agost. Per al capítol, aquest gest té un significat més profund. La família Aguiló-Tarongí, regalant aquest retrat, dona al capítol l'ocasió d'integrar, encara que sigui de manera simbòlica, en la seva genealogia, aquell que en fou exclòs per la seva condició de xueta. Però sobretot per nosaltres va ser important que ens regalassin aquest quadre a la Seu, perquè ell va ser canonge, però no ni de Mallorca ni de Menorca, sinó del Sacromonte de Granada. Va fer oposicions a Mallorca i a Menorca i no va poder entrar, va ser exclòs. I en canvi va ser canonge a Granada. I amb aquest gest de regalar el quadre hi vam veure un gest simbòlic de reintegració, de reconciliació amb aquesta gent que va ser exclòs. Ell va ser, diguem, un lluitador a favor de la integració de l'ètnia xueta. El retrat de Josep Tarongí i Cortés, de 2 per 1,3 metres aproximadament, data de finals del segle XIX i principis del segle XX. Millor dues. Millor dues. Millor dues. Millor totes dues. A la pròxima declaració de la renda, marca les dues caselles d'assignació solidària. Ho donaràs tot per ajudar a més. Millor dues. És el teu dret i a tu no et costa res. Càritas. PEI, projecte educatiu institucional, és el que s'ha presentat aquesta setmana passada al Teatre Principal per part de les escoles diocesanes. Tenim amb nosaltres mossèn Miquel Gual, ell és el vicari episcopal per a l'educació de la nostra diòcesi i parlarem sobre aquest tema precisament, sobre aquest document que es transformarà en realitat a partir del curs que ve. Benvingut, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Dèiem que se transformarà en realitat el curs que ve, però no és cert del tot, perquè ja s'ha treballat durant tot aquest cursos, no? No és cert? Sí. Bueno, pròpiament la feina d'aquests dos cursos ha estat més bé feina en un primer estadi d'un grup de professors que han format el gabinet d'innovació pedagògica dirigits per la Madalena, que és la pedagoga, i aleshores han anat treballant quins eren els eixos que pensaven que no podien mancar a dins un projecte educatiu d'avui. I això se va congriar posant-ho per escrit, i després, ja en el final d'aquest primer període, ha estat la publicació que podem veure aquí, i que crec que és maca, una publicació engrescadora pels infants, amb un colorido com a natural molt propi d'ells. I el que tu deies, el segon estadi ha estat durant ja aquesta segona part del curs, que avui acaba pràcticament, ha estat ja començar a treballar-lo per passar, diguem, de lo que és SPEI, que vol dir projecte educatiu institucional, a lo que ha de ser SPEC, que és projecte educatiu de centre. Aleshores, partint d'aquest manual, diguem, que ha de ser un poquet el manual de la nostra navegació, cada centre després ha d'anar aterrant les grans línies, en petites línies, en petites accions, etc. Parlàvem d'aquesta carta de navegació, en aquesta presentació també es va emprar aquesta expressió. Com podríem definir exactament què és aquest projecte i què és el que conté? Bueno, el projecte, com mateix pot significar aquesta expressió, és això, és una orientació. El projecte és una orientació. Per tant, són unes planes escrites orientatives, centrades, principalment, nosaltres ens hem volgut centrar damunt 4 punts importants. Després d'una presentació, de justificar el projecte, de dir
quina és un poquet la nostra base de pensament, és a dir, el que diríem la base filosòfica d'aquest projecte. Evidentment, el nostre punt de partida i la nostra base és un humanisme cristià. És a dir, pensam que avui en dia encara no s'ha esgotat de tot aquesta orientació que ha portat molt en el segle XX a Europa, no? I que nosaltres volem recollir, evidentment reformada, refeta en les circumstàncies actuals, però amb un fons que encara és molt útil, no? Aquest humanisme cristià. Dit això, com a base de la qual partim, en els altres 4 punts definim qui som, és a dir, què són els col·legis diocesans. És també un segell nou que sabeu també reflectit en el que és ja el logo nou. Un nou logo, exacte. Un logo inspirat damunt el logo de la nostra diòcesi, que queda constituït per 3 elements. Per peix, primer lloc, per la creu, en tot el significat que té per la vida cristiana i pels cristians. En segon lloc, per peix, per allò d'aquella tradició de que quan l'Església en els primers segles era perseguida, un cristià, dibuixant en terra la meitat del peix, quan Salta el completava, se trobaven que eren 2 que pensaven igual i que formaven part de la mateixa església. Era una manera d'evitar el sofriment i el martiri inútil, vull dir, etc. I després, la navegació de les ones, és a dir, tot això ho vivim a dins un món, moments més agitats, moments més altres, però hem de pensar que el món sempre és mogut. Això és el logo nou i ens defineix un poc. En segon lloc, com treballem. És a dir, aspiram a tenir una metodologia pròpia, així com sense pensar que inventant la pólvora, però, evidentment, amb esforç i sobretot comptant amb un gabinet que seguirà reflexionant i practicant, diguem, d'alguna forma posant a la pràctica totes les seves innovacions, ens definirem en el mètode de treball. En tercer lloc, amb qui ens relacionem. Les nostres escoles són escoles a Palma, la majoria són 9 a Palma i 3 a Paraforana. Pollença, Santanyí i Campos, els altres són a Palma. Però a Palma, precisament, no estan dins un barri ric. Un està un poc un barri, sí, benestant, si vols, però totes les altres pràcticament estan a dins barri perifèric. És un alumnat mesclat, evidentment, no som totalment barris suburbials, no, però és una realitat mesclada. Aleshores, per nosaltres té importància la relació, doble relació, en el barri i en les famílies. Dos camps importantíssims. De cara en el barri tenim una experiència, sobretot duita endavant per l'Escola de Música de Sant Josep Obrer, que surten en el carrer cada any, donen un concert, se mesclen amb altra gent i ja han batiat aquesta experiència en el nom de Sons de Barri. Efectivament, la paraula ja surt. És molt hermós, això. I darrerament, com hem fet aquest projecte educatiu? Evidentment, no partint de zero, les nostres escoles tenien una història, hem partit d'aquesta història, l'hem aprofitada com a natural i hem intentat ser captaires d'aquestes noves corrents pedagògiques que se mouen avui i que són les que trobareu recollides i plasmades, descrites en aquest fulletó, en aquest llibret que hem titulat Projecte Educatiu Institucional. Efectivament, aquest PEI, com comentàvem. Tenim, per tant, aquest projecte educatiu, un nou logo, com dèiem, per les escoles i un curs que tot d'una començarà després de les vacances i molta feina a fer a damunt d'ell. Si m'ho permets, vull dir dues cosetes de cara perquè vegeu que no dormim a la paia, com dèiem a Mallorca, no? Sinó que no només no han deixat acabar aquest curs en la presentació, sinó que dia 29 i 30 tenim 2 dies de formació per tots els professors dels centres diocesans, col·legis diocesans. Aleshores, seran una part, diguem, per aprendre, per escoltar aportacions, però també tipus taller. Hem muntat durant aquests dies, me sembla que són 22 tallers. 22 tallers simultanis? Simultanis. Durant la pràctica en 2 centres.
un serà 200 més grans que tenim perquè necessita capacitat com a natural. Penseu que estan parlant d'uns 580 professors, mestres i professors. Un dels centres serà Sant Josep Obrer i l'altre Sant Pere. Aleshores, d'aquests 22 tallers, n'hi ha la meitat, 10 o 11, que seran dirigits per senyors que venen de fora i els altres d'aquí. Tots els professors s'han apuntat en el taller que més els trobava que necessitaven o que era més del seu agrat. Tothom està i de lo que recolliguem en aquesta feina dels dos tallers, d'aquests 2 dies de tallers, llavors en els mateixos ponents, i si no tots, amb una selecció d'ells que puguin, per setembre, que tenim una altra jornada d'obertura de curs, seria la perllongació d'aquests tallers i veure com, en un segon moment, tot això que hem escoltat, que haurem pogut madurar durant l'estiu, que haurem pogut fer qualque lectura per anar completant el que hem sentit i el que ens ha cridat l'atenció. Aleshores, per setembre, la jornada d'obertura serà ja, diguem, el punt final d'aquesta experiència educativa, mirant ja com aterram a dins cada una de les nostres aules això que nosaltres en el taller haurem après. Una feina concreta, per tant, hi ha una realització d'aquest projecte tan interessant i que ja just es comença a posar en marxa. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i tornarem a parlar sobre aquest tema. Gràcies a vosaltres per l'interès que teniu pels centres diocesans, pels col·legis diocesans i per tot la vida que procurem transmetre a través d'aquestes institucions. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Una setmana més tenim amb nosaltres el pare Norberto Alcover, amb qui reflexionem i coneixem les paraules, gestos i actituds del papa Francesc. Buenos días, amigas y amigos. Desde hace meses, cada domingo, intento comunicarles algunas palabras del Papa Francisco, siempre iluminadoras y siempre perfectamente comprensibles. Pretendemos, desde esta casa y desde la Iglesia de Mallorca, estar cercanos a este hombre que ha sido capaz de ponernos junto a la paternidad de Dios por medio de Jesucristo en la Iglesia. Siempre, además, como suele hacer, proyectándonos sobre la humanidad cercana y real que nos rodea. Nada de espiritualismos vacíos, antes bien un evangelio sólido, íntimo y cordial. En esta última ocasión, en este último encuentro antes del verano, me permito recordarles una frase que me maravilla desde que la leí y que resume el pensamiento de Francisco en estos 3 años de papado. Dice así, la leo despacio: siempre la auténtica misericordia es exagerada. Repito, siempre la auténtica misericordia es exagerada. Con demasiadas prudencias, con obsesivas regulaciones, con enfermizas repeticiones, no seremos capaces de vivir el Evangelio de la misericordia. Ser misericordiosos implica un margen de riesgo, de valentía, de ponernos en manos de Dios para que nos lleve siempre mar adentro. Buen verano. Disfruten y hagan disfrutar en presencia del Señor. Hasta después. Catalina Montserrat ens ofereix lectures adreçades a tots els públics, amb les quals formar-nos. Bé, avui, ara que ve l'estiu, que tenim més temps per llegir, vos he duit un llibre que en els pares, en els educadors, en els professors, vos pot ajudar moltíssim. Com educar con inteligencia, d'Antoni Little, i director de Seton College English. Aquest senyor va ser alumne d'aquest col·legi i després va ser docent a diversos col·legis de prestigi d'Inglaterra i ara és director de Seton College. Té una experiència molt important damunt l'educació dels adolescents. I aquest llibre, malament estigui escrit per un senyor anglès, que ja sap que són més retòric, que donen més voltes a les coses, però és molt important que el llegiguem, perquè parla de tots els problemes que ens poden donar als adolescents, que en realitat no són problemes, són la seva manera d'actuar i que ho hem de saber resoldre. Jo vos aconsello que el llegigueu.
La nostra proposta cinematogràfica d'aquesta setmana és Gadi, una pel·lícula que defensa la dignitat de les persones amb discapacitat. En un modesto pueblo libanés vive Leva, un profesor de música muy querido por sus vecinos. Leva se casa con Dora, su novia de toda la vida. Después de tener 2 hijas, una novedad irrumpe en el barrio. Por fin nace el tercer hijo de la pareja, Gadi. El niño nace con síndrome de Down y pasa la mayor parte de su tiempo en la ventana de su casa, emitiendo fuertes ruidos que intentan imitar los cantos de su padre. Los vecinos, como no comprenden este síndrome, además de sufrir sus gritos, empiezan a considerar al niño como un demonio y deciden confabularse para lograr un internamiento. Leva y su familia no quieren enviar a Gadi a una institución lejos de casa, así que con la ayuda de sus amigos inventan una fórmula para convencer a los vecinos que cambien de idea. La solución es conmovedora y genial. ¿Y si su hijo fuera verdaderamente un ángel? Un ángel en la tierra. Ha hablado. Una oda a las personas con discapacidad. Toda una invitación para ser buena gente, narrada como un cuento oriental con sus ingenuidades y exageraciones, toca al espectador, no solo haciéndole reír, sino recobrándolo para la dulzura y la bondad. El ambiente religioso rodea a la gente del barrio, se reúnen en la iglesia y siempre tienen a Dios en su boca. Más allá de la comedia, la moraleja apunta a que todos tenemos que aceptar las limitaciones de los demás. Desde el punto de vista espiritual, resuena toda vida en su dignidad trascendente, los milagros que sacan lo extraordinario de cada persona, la acción divina en las mediaciones humanas, la alianza de las pequeñas cosas que cambian el mundo y la gracia de la conversión desde el fondo inocente de cada ser humano. Un dia més, mossèn Bartomeu Villalonga respon a les nostres preguntes, en aquest cas, què és la teologia? Etimològicament, aquesta paraula la podem dividir. Una primera part seria theos, Déu, que té el seu origen i el seu ser en Déu, i després allà la segona part seria logos, logia, que seria de qualque manera el tractat, el coneixement, l'especialitat damunt Déu. Per tant, seria, la paraula teologia tindria la seva definició en aquest coneixement, en aquest tractat específic damunt Déu. La teologia és aquesta ciència en el qual se pot dividir en diferents camps. Hi ha un primer camp, que és el camp, podríem dir, dogmàtic, dels dogmes, que seria aquest coneixement específicament damunt Déu. Després hi hauria un altre camp, podria ser la teologia moral, que seria damunt l'home, damunt la persona, de com dur a terme, com aplica aquests coneixements damunt Déu. Després hi hauria altres especialitats, altres àrees, com la teologia pastoral, la teologia litúrgica, la teologia mística o la teologia espiritual, però també la teologia bíblica damunt la revelació de Déu. Per tant, estem tractant una definició d'allò que seria la ciència damunt Déu, i el teòleg és aquell que aplica aquests coneixements de Déu a dins la vida. Com ja fa un parell d'anys que ho fa, Mallorca peregrina demà a Lourdes i allà es trobarà en tant de devots de la Mare de Déu, tant de malalts, ancians, que fins allà peregrinen. També Mallorca hi serà i el bisbe de Mallorca ens comenta aquesta, ja podríem dir, tradicional peregrinació de la diòcesi a Lourdes. Exactament, ja, perquè ja fa anys que es fa. Naturalment, Mallorca sempre ha tingut una tendència a Lourdes, però ara s'ha organitzat de forma diocesana, no? És l'hospitalitat de Lourdes de la diòcesi de Mallorca. I és un moment de gran
gran intensitat espiritual, no? I també, i lògicament humanitzadora, no? Perquè és sempre la companyia de persones que són ancianes, malaltes, i n'hi ha també acompanyant-les jovens, persones de totes les edats, i és un moment d'esta pregària als peus de la Mare de Déu. Jo trobo que, a més, l'avantatge que té la nostra peregrinació és que, com anem en avió, sortint d'aquí a les 8 i a les 10 ja estem pràcticament en la cova de Lourdes. I això facilita molt les coses. A més, també té l'avantatge d'aquesta trobada de gent de distints llocs de Mallorca, no? Que anem fent una germanor, no? I és un dels efectes més importants també de l'anada a Lourdes. Veure que res humà ens estranyi, qualsevol situació de la vida, siga l'ancianitat, siga l'enfermetat, siga qualsevol limitació, estan ahí, però no és una frontera insuperable. Sempre, en últim terme, això ens ajuda sempre a sentir-nos més humans i també més confiats en mans de Déu, que és el que realment porta la nostra història. I això, viscut d'una forma tan tendra, tan dolça, als peus de la Mare de Déu, és realment molt significatiu per a tots nosaltres. Clar que sí, és un moment molt especial per a la diòcesi, que normalment coincideix amb aquest final de curs, que ja just començam, podríem dir d'alguna manera. De fet, aquest és el darrer programa durant aquest curs que ens acompanya. Comença un temps nou, podríem dir, en aquesta... Sí, comença un temps nou, naturalment. Ara ha acabat nomenant alguns responsables, pastors de les parròquies. També ha sigut un temps especialment intens per tot el conjunt d'aquest any Ramon Llull que portem endavant i que encara té que tindre el seu moment més fort a partir del mes d'octubre. I també és un temps molt bo per a que tots descansem una miqueta. Jo també marxaré el mes d'agost a València, no? Un merescut descans. En la meva família, no? I també estaré un temps fora. Però també, sobretot, és un temps que ja orienta de cara al futur, no? Què farem l'any vinent? A on anem? Certament que l'Església té la seva línia ja, que és Jesucrist i l'Evangeli en tot el que significa, de la seva paraula, els sacraments, l'exercici de la caritat, no? Però l'any vinent volem treballar algunes línies noves, sobretot el tema de la confirmació dels adults, és un tema molt important, no? O també podria ser el nou missal, la nova edició del missal, o tota la pastoral que va al voltant de la mort, aquest moment tan radical de la nostra vida, i també la pastoral de la salut. Després també el tema de la càritas, que sempre és un tema cabdal, sabeu, perquè en últim terme la fe es manifesta en les obres, i per tant aquesta obra és decisiva per a nosaltres. I cuidar dels voluntaris, donant-nos impulsos als programes que Càritas va presentant. Penso que tot això serà un tema de futur de l'any que ve, i naturalment aquest treball dels pastors, dels mossens, dels diaques, dels laics que col·laboren en les parròquies a fi de veure com unim les coses, unim les forces per respondre millor a l'evangelització, que és la missió de l'Església. Un bon moment per desitjar-nos bon estiu, bon descans, i que el mes que ve, és a dir, quan tornem a començar el curs, el tornem a esperar en aquest programa. Moltíssimes gràcies per la seva presència durant tot aquest curs aquí. Gràcies, jo també desitjo a tots un bon estiu. Ja sé que en Mallorca durant l'estiu és relatiu, però sí que és veritat que si teniu algun moment estar en la família, com jo faré en la meva, també penso que és molt guapo. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Un dia més, gràcies per acompanyar-nos a Església Notícia. Tornarem la setmana que ve amb més notícies i formació. Que acabeu de passar un bon cap de setmana i ens veiem.